Sí, a veure, al principi el gimnàs del poble sí que ara al gener doncs, estarà enllestit. Hem parlat també amb la gimnàstica perquè puguin ocupar aquest espai el més ràpidament possible, que puguin muntar el seu tatami, que tenen doncs, la tarima que tenen per poder fer les seves actuacions i els seus entrenaments, i també per aquells elements doncs, que calgui penjar del sostre o fer algun tipus d'intervenció amb l'edifici per poder subjectar i poder garantir la seguretat i l'estabilitat dels aparells de gimnàstica. No? Jo crec que aquest espai serà un bon salt qualitatiu per ells, podran disposar d'una instal·lació, jo diria, única a Catalunya, en la que podran disposar d'aquest tatami homologat, que n'hi ha poquíssims a tot Catalunya, i crec que doncs, serà un espai molt dinàmic i a més un espai en el que estarà just al mig del nucli del poble, que el que farà és donar-li molta vida també, no? molta repercussió, perquè vindran molts nens, vindran moltes famílies a portar els seus nens en aquesta gimnàstica i també doncs, alhora generarà un cert moviment social i econòmic. Però també alhora el tema de la pista d'atletisme en el Parc del Vilarenc, un projecte integrat amb tot el que és el parc, les ruïnes romanes, jo crec que també pot ser un espai doncs, que al donar-li aquesta activitat a la tarda de l'atletisme doncs, pot ser un espai encara més viu i més dinàmic del que és ara, i crec que també doncs, és una bona ubicació a l'espera de que acabem també el projecte de les pistes d'atletisme que aniran dintre l'Institut del Camí de Mar, que també ja avui a la Junta de Govern doncs, hem pogut encarregar ja aquest projecte executiu per poder ja tirar endavant aquest projecte i poder també doncs, redactar-lo durant l'any que ve, igual que la gespa del camp de futbol de Segur, que també hi ha un compromís amb els grups que han aprovat o que aprovaran el pressupost d'aquest any, i que en principi doncs, també doncs, hi ha el compromís de poder fer el projecte durant l'any que ve per adequar el camp del Segur, a veure si podem renovar la gespa i fer alguna intervenció més en el bar, en els vestidors i en alguns espais que hi ha doncs, que estan una mica deixats. El que és a la dintre del pati de l'Institut Camí de Mar, ja ha fet el projecte bàsic, està fet, i allà hi van tres pistes de bàsquet, una pista bàsquet-vòlei compartida, després va una recta de 100 metres amb un fosso de salt de longitud, i a més es cobreix la pista que està coberta, el que es fa és tancar, per tancar al voltant i fer uns vestidors, amb la qual hi va un pavelló nou allà pràcticament. Llavors el que fem és adequar tot aquest pati de tot l'institut, que és un pati que té molts desnivells, que està molt descuidat i no està pensat ni urbanitzat, però el que fem és fer un projecte d'adequació de tot aquest pati amb tot el que és l'aparcament que hi ha fora, també doncs, un lligam amb el que és el Passeig de la Unió, i és un projecte molt gran i molt important també en tema econòmic, però sobretot perquè alhora ens permetrà de condicionar aquests espais per al matí puguin utilitzar-lo els nanos de l'institut, però a la tarda el puguem utilitzar a l'Ajuntament o amb els patis oberts o amb altres entitats que puguin utilitzar aquest pavelló, i que tindrem un altre pavelló per fer algun altre tipus d'esports, que sigui més de bamba, que no sigui el pavelló Junior Torelles, per exemple, que volem destinar-lo exclusivament a lo que és el patí, no? El patí sobre rodes, perquè compaginar bambes i patins no és bo, és incompatible, no? I alhora també doncs, el pavelló de Segur ja està molt saturat, el bàsquet pràcticament ocupa tot l'espai, hi ha molt poc espai pel que és el futbol sala, i per tant aquest pavelló nou ens descongestionaria una mica també el pavelló de Segur, i segurament doncs, podríem destinar el bàsquet a Segur i aquest pavelló nou doncs, poder destinar-lo més a futbol sala o fins i tot a handbol, que també no tenien espai i no va poder sorgir el club perquè no hi havia prous horaris per poder doncs, fer un club d'handbol, no? I altres esports que puguin necessitar d'aquesta instal·lació. És un tema que els propis propietaris del tennis doncs, ens van dir que ja no podien fer-se càrrec d'aquesta instal·lació, tenia un cost de manteniment molt elevat, i tal com estava previst en el planejament en el POUM, que es va aprovar el 2011, ja ho vam deixar una mica en aquest sentit lligat en aquell moment, doncs hi havia una possibilitat urbanística de poder-nos quedar nosaltres amb pràcticament el 80% de tot aquest club. Ells es quedaven a canvi doncs, una parcel·la que hi havia just al davant que és de l'Ajuntament, i que es quedaven doncs, a canvi de poder fer una operació urbanística, no?, en tot aquell entorn, i l'Ajuntament assumia la propietat de pràcticament, ja dic, el 90% del club, amb la qual cosa ens permetrà aquella instal·lació posar-la en marxa, posar-la en valor, tenir una zona esportiva doncs, adequada i amb una situació molt cèntrica en el nucli de Segur, i que mica en mica doncs, el que hem de fer ara és acabar el tràmit urbanístic, acabar que es faci l'Ajuntament ja sigui el titular d'aquests terrenys, que això es farà durant aquest primer semestre de l'any,
ja s'ha iniciat el tràmit, ja es va iniciar, i ara el que volem és culminar-ho durant aquest primer semestre de l'any, i segurament un cop ja ho tinguem en propietat, ens posarem a redactar projectes, ens posarem a preparar coses, doncs per poder ja intervenir, fer les mínimes actuacions per posar en marxa el club, i mica en mica doncs anar millorant totes aquelles instal·lacions.